La Fura dels Baus es proposa remoure estómacs amb el seu darrer espectacle, Degustació de Titus Andronicus, en què la gastronomia és un dels ingredients principals. Escuchad, miserables, ¿cómo pienso cocinaros? A part dels llenguatges típics de la Fura, que són doncs, el vídeo, la banda musical, el rossament amb els actors i espectadors, no? El trencament de la quarta paret, també hem volgut, en aquest cas, que la gent entengui l'obra en plan relat, i per això el text, i per això una banda sonora, i per això la gastronomia, o sigui, ataquem a l'espectador dels cinc sentits. Sabors i olors es barregen amb imatges viscerals en aquesta versió de la tragèdia de William Shakespeare gràcies a la col·laboració del xef Andoni Aduritz. Soy el primo Félix, yo os ofrezco el azúcar, que largo tomate... Nosotros básicamente lo que tratamos era de cruzar esas leyes de la boca, puramente sensoriales, ¿no? Incluso las leyes del estómago, y pasarnos a algo que habitualmente no podemos hacer, que es... intentar estimular la parte de las ideas, la parte del intelecto, ¿no? Es decir, hemos jugado con lo simbólico, hemos jugado con lo ritual. La proposta gastronòmica surt de les portes del Mercat de les Flors, que amb aquest muntatge celebra 25 anys, per arribar fins a 10 restaurants de la ciutat que oferiran un menú especial per a l'ocasió. Sí, jo us invito a que vingueu a provar-ho, perquè realment està molt bo.